Quan passen de ser bucs d'aquella manera on les bresques es tenien que tallar, es destorbava molt la cria, es llançava a perdre molta mel perquè tot era un xorroll, van passar a les colmenes de fusta, on l'inici era el posar-li la cera verge estaneta, llevar-li la vella i elles, les abelles, ja anaven estirant-la i donant-li la forma de lo que elles volien perquè tinguera cabuda la mel, que era estirar els hexàgonos i anar fent-se-ho a la manera que a elles els agradava. L'eixida de les abelles i entrar a la colmena es diu trisca, triscar. És una cosa molt antiga de tota la vida. La colmena s'obre aixina i el primer que es fa és fer-se fum per amansar les abelles. Això és un sacaquadros, això és per agarrar i per treure els quadros. Per treure els quadros, ara quan obrim una colmena, agarra un panal d'ell i el trac. Ara les colmenes estan mitges perquè no hi ha menjar en el camp. Veus? És un quadre en cria, el que és la cria al mig, tot això és la cria. Prepara cada, veus? I la mel, la tenen un llaet ahir, estan posant meleta. Veus, ahir també hi ha cria, però encara no s'ha tapat. Que són larves de cria ahir, i encara no s'ha tapat. Aquests tapats més grossets són de sàngan. Ahir naixen 4 sàngan. Mira la reina ahí, mira la reina ahí. La llarga ahí. La veus? Ara s'amaga per allà. No va pujar. Sí, mira, tot el quadre és de polen, mira si té polen. No veus si té polen? Ese quasi tot, sí, no veus el color. N'hi ha de diversos colors. Quan ve una florida con el taronger els quadres estan blancs i els mars de cria estan d'alt a baix. I d'haver de tindre 2 o 3 quadres ne tenen 8 i 9 i 10. Si el poses un ratet, veus, ara entren, veus, en eixa, totes carregadetes de polen. Les boletes, les pates, això és polen. Quan nosaltres traguem polen de les abelles, el polen no arriba a entrar dins de la colmena. En un aparato que posem enganxat així dalt, passen per una rejilla elles justetetes i cau el polen baix al caixó. I nosaltres anem al caixó i el repleguem i traguem el polen. Entonces tanques la de baix i perquè elles s'ensenyen per dalt. Perquè els caçapolen són per la piquera dalt. El polen sol fer-se en la primavera, quan hi ha moltes flors, i elles entren més, perquè ara posar-les el caçapolen a treure aquest polen i me les carregaria, me les mataria. Ho aguanto una a l'assat, no l'han triat. Mira, està morta, veus? La polilla, veus? La polilla. Això és el que no ens agrada veure als apicultors. Vaig deixar-les fora perquè no s'apolilla més del que està.
De què creus tu que pot haver sigut això? Pues que s'ha quedat una reina vella que se mor, o pot ser barroa també, la malaltia que tenia, ni la veu, en cap dia. No n'hi ha, no, ja se n'hi ha. Davant això,